Aquest llibre l'ha escrit el Xavier Blanc, que és un amic meu, i l'he il·lustrat jo. I és divertit perquè és l'hivern que es troba amb la primavera. Tot el procés fins que no ve la primavera. I els llibres tots van encadenats. Si és el de la primavera, acaba amb l'estiu. El de l'estiu acaba amb la tardor i el de l'hivern acaba amb la primavera. És un joc de les estacions, jugar amb les estacions. Perquè sí que sempre s'explica l'estació de la mateixa manera, que surten les flors, que l'hivern neva, però sí que volíem explicar el mateix però d'una forma divertida. De fet, aquesta és la intenció. I llavors hi ha una nena que és la princesa primavera, que està presonera de l'hivern, i fins que no arriba a la seva època, doncs surt de, una mica de... Llàgrimes porta els ulls i rondines sols per dir. A mi el text em porta a fer el dibuix d'una manera o d'una altra. No sempre és igual. Quan tractes un text petit i parlant-nos més petits, doncs actues d'una manera... És com quan parlem, no? No parlem igual quan estem al bar amb els compis que quan estem amb un nen en una classe explicant alguna cosa, doncs és més o menys igual. L'important és que els nens ho entenguin. I en aquest cas, doncs, penso que és un llibre molt comprensiu. I no pas cap altre... Els contes van adreçats del 0 a 90 anys, tots sempre diem. No ens agrada... Bueno, quan posem edat perquè els nens, perquè una comprensió lectora, diguéssim. Però els contes són per totes les edats. Aquest seria a partir de, jo crec que els nens que... Però els més petits també, de 5 a 7. Depèn del que els agrada llegir i mirar dibuixos. Avui 23 d'abril, cada pas amb el mil, doncs arriben a